Precedits per una encesa d'espelma simbòlica, grups polítics, associacions i entitats de la ciutat s'han concentrat davant la façana de l'Ajuntament de Viladecans en suport als refugiats siris que han arribat les darreres setmanes a diversos països europeus fugint d'una guerra civil que ja fa 4 anys i mig que dura. Amb la lectura d'un manifest s'ha donat a conèixer la creació d'una taula de suport als refugiats i la inclusió de Viladecans a la xarxa de municipis refugi, alhora que han criticat la postura del govern espanyol en aquesta crisi humanitària.